Quan jo era petita hi havia un moviment, el del 0,7%, i jo recordo haver sortit a votar, hi havia unes urnes al carrer, una cosa... La tinc a la meva memòria. I després, més adolescent, vaig continuar amb aquestes campanyes, vaig anar a manifestacions, vaig escriure algun article. Per tant, el 0,7%, que ara ja no es parla tant, va ser el meu primer moviment per la pau, per la justícia. Jo crec que els que anem sumant anys, oi? Ens van sumant capes, no?, de coses, però si ara rescato una, així ràpid, la que rescato avui és un treball a carrers de ciutats de frontera mexicana amb nens i joves que creixen en contextos molt violents de país, de família, de societat, i aquest treball en espais petits, carrer a carrer, per conscienciar-los del poder de la pau que comença per estimar-se un mateix i estimar el del costat, aquest és el que més m'ha marcat, aquest treball de frontera a carrers de ciutats de frontera mexicana. Jo crec que tenim tants reptes, oi? Però per totes les persones que formem part d'aquests moviments, siguin els que siguin, des de diferents espais del mosaic, fa poquet un nen em va fer un dibuix. Jo parlava de la pau i em va fer un dibuix. I em va dibuixar un colom coix, així com els pirates, anava amb una crossa i em va posar, malgrat tot, empès per l'esperança, el colom camina. I jo vaig pensar que aquest és el nostre repte, malgrat tot, perquè malgrat tot, empesos per l'esperança, caminem.